i les persones. Hem parlat que en època medieval el castell és el lloc on es guarda tota la riquesa del senyoriu i arriba en carro. Per tant, aquest camí de carro paga la pena que la gent passi per ell, el conega, sàpiga què fa ell, i per això s'ha plantejat que el camí siga recorrent el camí de carros, que a més, a banda de que anem a un lloc on la gent ja va caminant allà, ja va a passejar, i és un bon lloc on pot acabar d'aquest camí, si vol visitar el castell, visita, i si no, des d'ahir descansa un poquet en un banquet que s'hi posa d'aquí i torna cap al poble. Per tant, tenim un lloc perfecte per incorporar al recorregut habitual que fa la gent quan va a passejar el castell. Després visitar ja el castellet i de moment aquesta és la zona que hem posat en valor perquè és la que hem excavat. Quan excavem aquesta zona d'aquí la farem més gran la visita. Seguint el criteri que hem dit, per exemple, la torre bateria, no li hem donat l'aspecte que tenia una torre gran en merlet, sinó que li hem donat l'aspecte de bateria del segle XV en la seva tronera i després tot això en una sèrie de cartells que ajuden a entendre millor i a traslladar tota aquesta informació. Encara que n'hi haurà una publicació que podran tindre per a tindre més informació, però almenys la gent que va al castell ja té una informació.